La localitat a la cantina de Sant Vicent del Respeig ha tornat a patir un estiu més en un cicle que es repeteix des de l'any 2004 la molesta i en alguns casos perillosa presència del mosquit tigre. A principi del mes de juliol va esclatar l'alarma per la proliferació de persones afectades per la picada d'est insecte invasor va ser un preocupant repunt dels casos en relació a les xifres d'altres estius i això va posar en alerta la regidoria de Sanitat, ja que en un curt període de temps es van produir moltes atencions als servicis d'urgències per reaccions al·lèrgiques. Si nos fijamos son picos y depende de los años donde hay más sequía o donde se retiene a veces, se producen fortes lluvias y luego ya no llueve tanto, pero sí que se producen estancamientos de agua y entonces, bueno, pues evidentemente hem hemos tenido un poco, una situación un poco excepcional como otros años anteriores ha habido. Ara amb l'estiu a punt de concloure des de l'Ajuntament de Sant Vicent del Raspeig asseguren que la plaga està controlada, es transmet un missatge de tranquil·litat tot i que els episodis de pluges dels últims dies han pogut augmentar lleugerament novament els casos de veïns afectats per la picada d'este molest insecte. La regidora de Sanitat ha explicat les actuacions que s'han realitzat posant especial èmfasi en la fase de prevenció i informació als veïns. ¿Por qué no se fumiga? Tengo que recordar que la, la población muchas veces reclama que se fumiga. No se fumiga. No se fumiga desde el 2013 porque... Por ley no se fumiga, lo que se hacen son desinsectaciones específicas, se trabaja en los invernales, en las fuentes, en las zonas de estancamiento de agua, pero luego evidentemente también en las zonas privadas, urbanizaciones, que en verano pues ya sabemos todos que o las casas particulares que tienen piscinas o pequeñas balsitas o macetas. Al voltant de 210 reclamacions s'han realitzat durant l'estiu per la plaga de mosquit tigre a Sant Vicent del Raspeig.